Bona tarda a totes i a tots. Dins del petit cicle que hem anomenat persones i entitats que han deixat petjada a la nostra ciutat, presentem avui la figura de Teresa Claramunt i Creus, sabadellenca, dona obrera que a partir de la seva praxi personal i del seu entorn familiar va desenvolupar amb una entrega total, un activisme i una lluita feminista, sindicalista, anarquista i lliure pensadora en el darrer terç del segle XIX i en el primer terç del segle XX. Laura Vicente és llicenciada en Filosofia i Lletres, Divisió de Geografia i Història per la Universitat de Saragossa, ella és d'origen aragonès, on posteriorment obtingué el doctorat amb la tesi El Movimiento Obrero en Zaragoza 1914-1923, Sindicalismo y Conflictividad Social. Té un màster en Estudis de les Dones per la Universitat de Barcelona, un màster autèntic, en aquests moments els màsters són una mica perillosos. No és la Universitat Juan Carlos I, que diuen. Ha publicat diversos llibres sobre Teresa Claramunt, aquí concretament en tenim dos, Teresa Claramunt i tal, que després ja ho diré, qui vulgui adquirir-ne algun doncs ho pot fer. Ha publicat diversos llibres sobre Teresa Claramunt, sobre com a pionera del feminisme obrerista anarquista i nombrosos articles en revistes històriques, en revistes culturals, de pensament, en revistes socials, tant sobre el feminisme com l'anarquisme. I ha participat també en conferències i congressos, en especial sobre els temes esmentats. Dir personalment i recomanar llegir, i almenys m'ha anat bé llegir-ho, a la revista Raona, publicada el 2004, ella va obtenir una beca que va promocionar l'Ajuntament, la regidoria, que em sembla que es deia Igualtat Dona i Home, i va obtenir una beca i per tant va investigar força la Teresa Claramunt. I el treball es titula Teresa Claramunt i Creus 1862, l'any de la seva naixença, i 1931, l'any de la seva mort. Va néixer a Sabadell, va morir a Barcelona. El títol continua dient pionera del feminisme sindicalista i anarquista. Actualment la Laura Vicente és professora des de fa bastants anys d'Història de l'Institut d'Ensenyament Secundari Manuel de Cabanyes de Vilanova i la Geltrú. Per tant, Laura, quan vulguis, tens la paraula. Bé, bona tarda a tothom. Se sent bé? Sí. Vale. Bona tarda a tothom. En primer lloc, vull donar les gràcies a la Universitat Popular de Sabadell per invitar-me a parlar de la Teresa Claramunt a la seva ciutat de naixement, com ha dit el Lluís. Em sembla molt important l'existència de col·lectius com aquest, que organitzen xerrades per recuperar persones, homes i dones, que han deixat una petjada important en ciutats com Sabadell i altres ciutats industrials de Catalunya i que moltes vegades són bastant desconegudes. Bé, conèixer aquestes dones i aquests homes és important i això ens parla de memòria i d'història, dos conceptes que estan molt d'actualitat, ja fa temps, i que a vegades sembla que siguin incompatibles i no haurien de ser-ho, sinó que s'haurien de complementar. Bé, en la memòria, considerem com a memòria, com poso a la diapositiva, el conjunt de records individuals de cada persona, però també les representacions col·lectives del passat que formen part de lo que s'anomena genealogia, que és un concepte per mi molt important, no només des del punt de vista de la memòria, sinó també des del punt de vista de la història, com anirem veient en el desenvolupament d'aquesta conferència. Els éssers col·lectius, parlem d'éssers individuals, però també els éssers col·lectius són sempre més del que són, perquè porten en si mateix forces que d'alguna manera tenen relació amb actes que s'han realitzat en temps anteriors, en el passat. Des d'aquest punt de vista podem avaluar millor moltes vegades el que som nosaltres pensant en el que ha passat en temps anteriors. Un historiador que per mi és bastant rellevant en la seva manera de veure la història, és un italià que es diu Enzo Traverso, explica què entén per memòria, i ho llegiré literalment perquè veieu una mica per on vull anar,
en aquesta introducció sobre, abans de parlar de la Teresa, diu: la memòria és en realitat una representació del passat que se construye en el presente. Resulta de un proceso en el que interactúan varios elementos, cuyo papel, importancia y dimensión varían según las circunstancias. Las personas cambian, sus recuerdos pierden o adquieren importancia, según los contextos, las sensibilidades y las experiencias acumuladas. Es decir, que per tant, la memòria no és objetiva 100%, i quan es recorda, es recorda des d'un temps molt posterior, i quan la persona ha canviat i valora uns fets que ell ha viscut o que l'ha viscut més que altres que consideren aquell moment com secundaris. Per tant, per aquest motiu, efectivament, la memòria sempre té un caràcter subjectiu i per tant necessita ser contrastada, la memòria, amb fons que li atorguin d'alguna manera objectivitat. I és la història la que hauria d'aportar aquesta objectivitat. Per tant, la història, com diu a la diapositiva, aporta el discurs crític sobre el passat, és a dir, intenta fer una reconstrucció dels fets i esdeveniments passats per contextualitzar-los a la seva època i, evidentment, per interpretar-los. Precisament Teresa Claramunt, a veure si això funciona, precisament Teresa Claramunt va fer de nexe d'unió d'una genealogia femenina que va tenir un recorregut molt llarg, pràcticament 100 anys, des de 1830 fins al 1939, quan va acabar la Guerra Civil, i que va unir diverses generacions de dones que van defensar l'emancipació, la llibertat, la igualtat entre els dos sexes, la desaparició de la legislació discriminatòria, etc. Aquesta genealogia femenina en la qual estaria inscrita la Teresa Claramunt està vinculada en primer lloc a el que s'anomena socialisme utòpic, especialment el socialisme fourierista, que va arribar a Espanya, sobretot a Catalunya i tota la zona de València, cap al 1830. Es va desenvolupar fins a mitjans del segle XIX i va tenir una figura important, encara que bastant desconeguda, ara sembla que s'està investigant sobre ella, però n'hi ha molt poca informació, poques pistes realment per reconstruir la seva biografia, que és la Guillermina Rojas. Un referent perquè farà un recorregut, com ara parlarem, doncs quasi no complet, però quasi. Molta d'aquesta gent que estava inclosa dins del socialisme utòpic derivarà cap a una militància republicana, en especial durant el sexenni democràtic entre el 68 i el 74. I una part de les dones republicanes evolucionarà també cap a l'internacionalisme ja a la dècada del 70. Entre, també coneixem alguns noms de dones que estaven molt poques, però que estaven incloses dins de l'internacionalisme primer, com és el cas de Manuela Díaz, Vicenta Durán, entre la pròpia Guillermina Rojas, que també arribarà a l'internacionalisme. Bé, algunes dones van confiar en que la república seria un factor d'emancipació per a les dones i van centrar les seves crítiques cap a la societat patriarcal, com diem ara, bàsicament respecte a la família i al matrimoni. Van començar a pensar en les relacions amoroses basades en la igualtat, en l'autonomia i en la independència entre homes i dones, i tot això anava unit a la reivindicació bàsicament de l'accés a l'educació i al treball, com dos aspectes rellevants d'aquest republicanisme del que estem parlant. Es van integrar en la cultura política del republicanisme federal, que va tenir molta importància a Catalunya, i van qüestionar la influència de l'Església Catòlica, aplanant d'aquesta manera el camí cap a el que anomenem com a lliure pensament ja a la dècada dels 80. Justament en aquesta generació hi ha dones també molt potents, com l'Amàlia Càrbia, per exemple, la Belén Sàrraga, etc., podem incloure a la Teresa Claramunt i a la Teresa Mañé. Totes dues són les dues dones que van desenvolupar les bases del que anomenem com un feminisme anarquista. I, a més, aquestes dues dones enllaçaran pràcticament, més la Teresa Mañé, que encara va viure durant la Segona República, enllaçaran amb la generació de la Segona República i, per tant, amb una generació molt activa que va posar en marxa la Mujeres Libres, tant l'organització com la revista.
amb dones molt potents, ja, diguem, tant des del punt de vista intel·lectual com des del punt de vista de l'activisme, com poden ser pues, les fundadores de la revista Mujeres Libres, on trobem pues, a l'Amparo Poc, a la Mercedes Coma Posada, a Lucía Sánchez Saornil, i després obreres també, sobretot aquestes tres dones que he esmentat, són dues de Madrid i una és d'origen aragonès també, i a Barcelona eren dones més activistes, més vinculades al món obrer, com la Soledad Estorac, la Libertad Ròdenas, etc. Bé, per tant, com veieu, n'hi ha un recorregut que va enllaçant, que va fent aquesta genealogia femenina que evidentment quedarà trencada a partir de 1939. La Guerra Civil posarà fi a aquest, diguem, aquesta connexió de dones al llarg de 100 anys i després, quan va acabar el franquisme, serà complicat, no impossible, perquè impossible no hi ha res, però complicat establir aquesta genealogia, aquesta genealogia femenina passats doncs, quasi 40 anys. Bé, aquestes veus discrepants, perquè en realitat són això, tota aquesta genealogia que us he comentat són veus discrepants amb el model establert, evidentment tenien molt difícil per desenvolupar les seves idees, els seus nous plantejaments, tant personals com col·lectius, donat que la situació de les dones en aquest moment, del que estem parlant, segle XIX, principis del segle XX fins a la Segona República, estava basat en un sistema que tenia com a base la subordinació i la inferioritat de les dones. Tot això anava canalitzat a través de lleis, però també a través de mecanismes, mecanismes culturals de control social informal dels que parlarem després. Respecte a les lleis, es van aprovar lleis tant a països europeus com a Estats Units que el que feien era reforçar la dominació masculina i la inferioritat femenina. Les dones no tenien accés ni tan sols a la ciutadania, no tenien drets polítics ni drets civils, tenien restriccions per tot, per accedir a la propietat, per accedir a l'herència, per accedir a l'educació, a la feina fins i tot. I a més, la seva presència als espais públics estava també limitada. Per suposat, tot això estava relacionat amb la dependència respecte als homes. Primer el pare, després quan es casaven el marit i fins i tot si moria el marit del fill gran. És a dir, que sempre eren eternes menors d'edat. No tenien responsabilitat de cap tipus en el sentit... És com ara un nen o una nena. Evidentment no tenien responsabilitats de cara a la justícia, etc. Sempre tenien que estar tutoritzades per un home, per un adult, que evidentment sempre era un home. El Codi Civil de Napoleó, remonto molt però és important, va tenir una gran influència als codis civils i penals de països propers a França, com és el cas, per exemple, de Bèlgica, els Països Baixos, Suïssa, Alemanya i també Espanya. Bé, doncs en aquest Codi Civil de Napoleó es deia: el marido debe a su esposa protección y la esposa debe a su marido obediencia. La esposa no puede dar, facilitar o hipotecar o adquirir propiedad sin que el marido se hiciera partícipe en la transacción o diera su consentimiento escrito. Basant-se en aquesta afirmació, com veieu, molt depenent dels homes, aquestes lleis es desenvoluparan i tindran i exerciran un control molt clar sobre la situació de les dones fins a la Segona República. Durant la Segona República totes aquestes lleis seran derogades, però reintroduïdes novament amb el franquisme. I per tant, tornar a ser derogades fa 40 anys, ahir mateix. És a dir, que realment, si comptem, les dones han viscut sota una legislació igualitària els 5 anys de la República i si afegim algun any més de la Guerra Civil, segons les zones, i a partir del moment en què diguem, va desaparèixer el franquisme i es va tornar a una legalitat democràtica. Ja sabem que això no significa ni molt menys igualtat real entre homes i dones, però evidentment, com a mínim, les lleis se suposa que són iguals per tothom, homes i dones. I per tant, això ja és un fet important respecte a aquesta altra legislació que sempre estava basada en la subordinació i en la desigualtat. Es van construir durant el segle XIX i segle XX imatges de la dona d'inferioritat, tant intel·lectual com física, i a més de subordinació. Es va construir un discurs de gènere, que diem així, de gènere, que d'alguna manera intentava convèncer a la dona
de quin era el seu paper concret a la societat, quin era, en definitiva, el seu destí a la vida. És l'anomenat discurs de la domesticitat. Deia l'intel·lectual modernista Pompeu Gené a La Vanguardia al febrer de 1889, i estic parlant d'un senyor que estava molt connectat fins i tot en una època determinada a l'anarquisme, no estic parlant d'un home reaccionari. Definia fins i tot el caràcter de la dona, des de la tendresa, l'abnegació, la dedicació als altres, davant la raó, l'interès propi, la individualitat, que constituïa l'epicentre de la masculinitat. El discurs de la domesticitat negava fins i tot a la dona el seu perfil de treballadora. Clar, d'aquest discurs de gènere es deriva una societat dividida clarament en dos espais: l'espai privat, domèstic, que és l'espai de la dona, on ha d'estar la dona, i l'espai públic, que és l'espai de l'home. Fins i tot hi ha un aspecte que segur que moltes dones que estan aquí saben que era així: quan es deia d'una dona que era una dona pública, es considerava que era una prostituta. En canvi, un home públic és un polític. És a dir, que fins i tot, i encara queda, encara aquests conceptes arriben fins a nosaltres, per sort no són d'actualitat com en aquest moment, però aquesta divisió entre els dos espais era molt, molt clar. Així ho recollia també una dona que va escriure un llibre que va tenir molta difusió el 1918, que el títol era Flora o la educació d'una niña. L'autora era Pilar Pascual de San Juan i deia lo següent. Deia: la mujer, sobre todo, parece destinada por la providencia para vivir retirada en el modesto hogar, perfumándolo con la esencia de su ignorada virtud, embelleciéndolo con su gracia sencilla, de modo que las mismas que han recibido del cielo un valor varonil, un talento privilegiado y otros dones han sido más desgraciadas que la generalidad de su sexo. Es decir, aquella dona que era llesta, que era intel·ligent i per tant que era com un home, era una desgraciada, perquè evidentment els homes no la volien per casar-se amb ella. No? Per tant, diguem que tot això és el que havia d'enfrontar Teresa Claramunt i les dones que volien canviar les coses, que volien o que pensaven en un món diferent, etc. etc. I arribem ara ja sí a la Teresa Claramunt. Bé, com ja sabem, Teresa Claramunt va néixer a Sabadell. De totes maneres, li explicava al Lluís que quan jo vaig començar a treballar com a conseqüència d'aquesta beca en la figura de Teresa Claramunt, tothom deia que Teresa havia nascut a Barbastro, no a Sabadell. Això té una lògica que després comentarem, i per tant no va ser així, va néixer a Sabadell el 4 de juny del 1862. Això consta al registre municipal, que es pot consultar a l'arxiu municipal de Sabadell, que és on jo vaig trobar, evidentment, aquest registre. Un dia després va ser també inscrita al registre parroquial de Sant Félix de Sabadell, evidentment, amb data, com dic, del 5 de juny. Aquest registre no es pot consultar perquè va ser destruït per un incendi, com m'han explicat, durant l'inici de la Guerra Civil, però sí consta al registre civil, en l'acte de matrimoni de la Teresa Claramunt, consta aquesta informació de que va estar inscrita també, diguem, per la part religiosa, donat que la seva mare, no el seu pare, que també parlarem d'ell, era republicà i per tant més agnòstic, però sí per part de la seva mare, que era creient, i per tant suposo que va insistir també en registrar-la a la parròquia. Bé, Teresa Claramunt pertanyia a una família obrera, com he posat aquí a la diapositiva, amb una gran mobilitat relacionada amb les oportunitats canviants de la feina o de l'ocupació industrial. Era molt complicat, com ara en aquest sentit, era molt, molt complicat tenir una feina estable en aquest moment, i en tot cas, si s'aconseguia, sempre havia d'estar relacionada amb l'adquisició d'experiència o de qualificació. Sense qualificació era molt complicat tenir una feina estable. Aquesta mobilitat constant ens parla d'un fet molt freqüent a totes les famílies obreres, que evidentment era la pobresa, la misèria, evidentment. En el cas de la família de la Teresa Claramunt, i començant quan ja la Teresa Claramunt havia nascut, quan la Teresa tenia 3 anys, es van desplaçar precisament a viure a Barbastro. Aquesta és la raó per la qual pensaven, donat que els seus germans més petits van néixer a Barbastro, que ella també havia nascut
a Barbastro. A Barbastro van estar 10 anys treballant també en indústria tèxtil, evidentment. Tot aquest recorregut, el que ara us comentaré molt breument, tot estava lligat a treballar sempre a la indústria tèxtil llanera. Llavors, al cap de 10 anys van tornar cap a Sabadell i als 9 anys tota la família, excepte la Teresa Claramunt i la seva germana gran, van marxar cap al Com, que també era un centre molt important d'indústria textil llanera, i Alcoi i Sabadell tenien una gran relació, diguem, en aquest sentit, d'obrers i obreres que anaven d'un cantó a l'altre en funció de la feina que hi havia en una ciutat o que hi havia en l'altra. Per tant, el problema de la pobresa, de la misèria, estava sempre present en aquestes famílies, encara que els nens i nenes treballaven molt aviat. Sabem que la Teresa Claramunt va anar a l'escola fins als 10 anys, que era lo legal, o sigui, la llei Moyano, que era la llei que estava en aquell moment vigent, que era la primera llei d'educació que es va implantar a Espanya a mitjans del segle XIX, doncs establia que l'ensenyament havia de ser obligatori fins als 10 anys, dels 6 als 10 anys. Per tant, a partir dels 10 anys, dels 11, ja era legal treballar, no es considerava ja fent treball infantil, encara que ara, evidentment, ho considerem com a treball infantil. Per tant, ella va començar a treballar a partir dels 10 anys, però hi havia molts nois i noies que començaven a treballar als 6 anys. Eren les famoses o famosos xinxes de fàbrica, que els anomenaven, que eren nois i noies tan petites que anaven per les fàbriques fent feines que els deien els altres treballadors i que, com anaven de pressa d'un cantó a l'altre i eren tan, de tamany tan petit, doncs els anomenaven així, els xinxes de fàbrica. No? Bé, també dir, per acabar amb aquesta presentació una mica de on va néixer i en quines circumstàncies la Teresa Claramunt, dir que també va influir motius polítics en el fet de marxar de Barbastro. El pare de la Teresa Claramunt, el Ramon Claramunt, era un home molt actiu, era un republicà federal molt actiu i va tenir un gran protagonisme a Barbastro, especialment durant la Primera República. I per tant, quan va acabar aquesta etapa i va acabar la Primera República, va considerar millor marxar de Barbastro perquè evidentment era una persona assenyalada des del punt de vista polític i per tant va ser també un motiu que va influir en la marxa cap a Sabadell de nou. Bé, Teresa Claramunt va treballar com a teixidora a les fàbriques textils llaneres a Sabadell fins als 21 anys. Aquesta activitat laboral la va posar en contacte amb els espais de sociabilitat de la ciutat de Sabadell, que bàsicament els més importants amb els que ella va entrar en contacte són, per un costat, l'espai que anomenem del lliure pensament, que era un espai molt heterogeni, molt divers. Com us he posat aquí, hi havia gent de tot tipus dins de la cultura d'esquerres, evidentment, com eren, evidentment, anarquistes, gent de la maçoneria, espiritisme, republicanisme, fins i tot protestantisme, etc., que formaven part d'aquest primer espai de sociabilitat. I va entrar en contacte també amb un altre que tenia relació amb aquest primer, però que tenia també diferències, que era l'espai que anomenem aquí com un sindicalisme radical, que estava connectat amb la Primera Internacional i en concret amb la segona organització que es va constituir, que és aquesta Federació de Treballadors de la Regió Espanyola, tenia el mateix nom que l'anterior, exceptuant la T de treballadors, l'altra es deia FRE. Doncs aquest era un altre espai de sociabilitat que estava en contacte amb l'anarquisme col·lectivista. Els ideals d'aquests espais de sociabilitat, i tal com van arribar a la Teresa Claramunt, bueno, tenien procedències diferents. Per un costat s'escampaven a partir de les vagues, conflictes en general, vagues, però també conferències, mítings, als que la gent des de molt jove assistia. Aquest era una font. Una altra era la lectura del setmanari Los Desheredados, que s'havia fundat i havia començat a publicar des de 1882. I per un altre cantó, el coneixement de persones, homes i dones concrets, d'aquests espais de sociabilitat del que estem parlant. Bé, a principis de la dècada dels 80, la Teresa Claramunt no es considerava anarquista, no era anarquista. Es movia, com molts altres treballadors i treballadores, en un espai entre el republicanisme federal, per un costat, que Teresa Claramunt, evidentment, havia rebut del seu pare,
com he dit abans, molt actiu en aquest espai, diguem, polític, i per un altre cantó, aquest sindicalisme radical, que és veritat que estava en contacte amb l'anarquisme col·lectivista, però que no acabava de tenir una definició precisa en aquest sentit. Aquesta mateixa ideologia tindrà l'Antoni Gurri, que coneixerà la Teresa Claramunt i que exercirà una gran influència sobre ella, el coneixerà cap al 1882-83 i es casarà amb ell al gener del 84. Com era l'ambient social a Sabadell en aquesta època? Bueno, era un ambient d'organització, de propaganda, molt potenciat per la FTRE, que hem dit, per l'internacionalisme, i de certa conflictivitat social al voltant de la reclamació de la jornada laboral de 8 hores. El sector que va plantejar aquesta reivindicació va ser la indústria textil llanera, perquè constituïa la meitat de la població obrera en aquell moment de Sabadell. I connectat amb aquest sector destaca evidentment una vaga molt especial que va tenir molta rellevància i molta influència la Teresa Claramunt, que és l'anomenada vaga de les 7 setmanes, que es va produir entre el 28 de maig i el 17 de juliol de l'any 1883, com us he posat a la diapositiva. O sigui, una vaga, per tant, molt, molt llarga. És un moviment que es va iniciar dins del procés d'organització i de propaganda de la Unió de Treballadors de la Lana, que estava integrada en la Internacional, estava integrada en la FTRE, com estem comentant. Va agrupar, més o menys, va aconseguir organitzar un miler de treballadors, uns 1.000 treballadors i treballadores. Bé, quan el Gremi de Fabricants de Sabadell va menysprear la reclamació que van plantejar aquests treballadors i treballadores de reduir la jornada laboral cobrant el mateix salari, van prendre la decisió, amb precipitació, de convocar la vaga. Realment la vaga no estava ben preparada i confiaven en que tindrien el suport de la resta de l'organització. Però, com dic, no estava ben preparada tal com es procurava en aquest moment, que les vagues, quan es convocaven, estiguessin molt preparades, molt segures de que podien tenir alguna oportunitat d'èxit. Però, sorprenentment, van anar a la vaga uns 12.000 treballadors i treballadores. O sigui, una resposta molt important i que, evidentment, no corresponia, podríem dir, al nivell d'organització que en aquell moment tenien aquests treballadors i treballadores. Bé, el conflicte es va plantejar des del principi com una vaga de dignitat i de resistència. Dignitat perquè no es demanava salari, es demanava reduir la jornada laboral, i resistència perquè consideraven que per guanyar-la haurien de tenir que resistir molt de temps, i de fet van resistir molt de temps. Los desheredados deien al seu diari, entre altres informacions que donaven, deien que esta huelga és un desafío a muerte por inanició. Amb això crec que està ben clar aquest simbolisme de resistència. Però resulta que el Gremi de Fabricants també se'l va prendre igual, com una vaga de resistència a ultrança, i fins i tot ells mateixos, els empresaris, van tancar les fàbriques dient que d'aquesta manera volien ensenyar als treballadors i treballadores que s'estaven equivocant, convocant aquesta vaga i reclamant aquesta jornada laboral que, reduïda, que estàvem comentant. Per tant, tots dos tenien molt clar que qui guanyés la vaga imposaria les seves condicions d'alguna manera a l'altre bàndol, per dir-ho d'alguna manera. Evidentment, al final van guanyar tots els empresaris i es va produir un fracàs estrepitós de la vaga, perquè va tenir una influència molt negativa en el debilitament d'unes societats obreres que encara no eren societats, diguem, ben consolidades. Però, a més del debilitament que es va produir d'aquestes societats obreres, es va produir el que s'anomena un pacte de fam, que van ser llistes negres de, diguem, un centenar de persones que havien destacat a la vaga i que, evidentment, van passar en llistes entre els empresaris, no només de Sabadell, sinó també de la resta de ciutats del voltant, perquè no trobessin feina. Entre aquestes persones estava la Teresa Claramunt. Això va portar, en un moment determinat, a que alguns historiadors, historiadores, diguessin que la Teresa Claramunt en aquest moment ja era una figura molt rellevant, molt important,
Jo no vaig veure això, ni molt menys a la premsa, a les informacions, la Teresa Claramunt no sortia pràcticament fins al final. Per què, per tant, va ser represaliada la Teresa Claramunt? Perquè sí que va destacar entre les dones. Aquesta vaga, un dels aspectes que li va fer fracassar, va ser la poca participació de les dones obreres. I llavors, entre les poques dones que eren actives, ella sí que va destacar, va començar a parlar en públic, i aquesta va ser la raó per la qual va formar part d'aquest grup d'un centenar de persones que van patir aquest pacte de fam que efectivament va deixar a la Teresa Claramunt sense feina. De fet, com us he dit, quan es va casar amb l'Antoni Gurri, que es va casar el gener del 84, no treballava fora de casa, és a dir, continuava sense tenir feina. Bé, la participació de la Teresa Claramunt en aquesta vaga de les 7 setmanes va ser molt important, va ser decisiva a la seva vida per molts aspectes, per moltes qüestions. Primer, perquè va ser clarament el punt de partida del seu activisme. A partir d'aquí, la Teresa Claramunt va estar sempre activa, mai va deixar la lluita, pràcticament, excepte en moments concrets, algun el comentarem, però ja es va dedicar a l'activisme d'una manera molt clara, sobretot al treball sindical, era una sindicalista, la podem considerar clarament com una sindicalista, i dirigida a les dones, des de pràcticament al principi. Ja s'havia adonat precisament de que la vaga havia fracassat en part per l'escassa participació de les dones i va considerar, diguem, com un objectiu important pels seus plantejaments d'aquell moment d'organitzar les dones. Especialment organitzar les dones. A més, com he dit, es va casar i la major part de la seva família va marxar cap al Coll, amb la qual cosa diguem que no va tenir, o no a partir d'aquest moment, no tenia el suport familiar molt important en aquesta època, per lo que us he comentat abans, de la pobresa, no? Donaven suport uns als altres, i per tant la Teresa Claramunt va fundar, diguem, la seva pròpia família amb el seu marit. Es va casar per lo civil, per ser, no es va casar per l'Església, ja va ser una decisió important que van prendre tots dos i que ja va ser excepcional en aquella època casar-se només per lo civil. Bé, el fet de que durant els primers anys de casada la Teresa Claramunt utilitzés el cognom del seu marit no és que fos estrany en aquesta època, però ens indica alguna cosa en el cas de la Teresa Claramunt, que sempre signava com a Teresa Claramunt de Gurri. Ens indica que existia una certa dependència de la Teresa Claramunt respecte a l'Antoni Gurri, que era més gran que ella, portava ja, diguem, un camí dins del sindicalisme més llarg que la Teresa Claramunt, i hi havia una dependència també, podríem dir, material, donat que no treballava fora de casa, però també podríem dir que, des del punt de vista afectiu i intel·lectual, l'Antoni Gurri podríem dir que va ser com un mentor, un guia, per dir-lo d'alguna manera, que va anar introduint a la seva dona aquests espais de sociabilitat dels que parlaven abans, dins del sindicalisme, dins també de la redacció de Los Desheredados, etc. És a dir, que per tant el cognom d'alguna manera simbòlicament representava aquesta certa dependència que en aquests primers anys tenia la Teresa Claramunt del seu company. Bé, després del fracàs de la vaga de les 7 setmanes, aquest setmanari de Los Desheredados, les crides a la reorganització arribaven a un punt quasi de desesperació, perquè veien que no aconseguien recuperar com a mínim el que tenien abans de la vaga. I Teresa Claramunt ja va prendre una iniciativa, juntament amb unes poques dones, de constituir el que es va anomenar, no molt llarg, Secció Vària de Treballadores Anarcocol·lectivistes de Sabadell. Bé, aquest organisme, que va aparèixer el 1884, cap a l'octubre del 1884, era un organisme només de dones obreres i anarquistes. Aquest organisme va ingressar a la Internacional, a la FETA-RAE, i per tant ja podem dir que la Teresa Claramunt havia arribat a l'anarquisme. Un anarquisme encara, diguem, molt senzill, molt, diguem, bàsic, però ja es considerava dins de la ideologia anarquista. Per tant, això m'interessa insistir, perquè la Teresa Claramunt comença com a sindicalista, va arribar a poc a l'anarquisme i en canvi l'evolució l'apuntarà cap a una altra direcció, per dir-ho d'alguna manera.
Bé, aquest serà el primer intent de molts que posarà en marxa la Teresa Claramunt d'organitzar a les dones obreres i, per tant, encara que la vida d'aquesta secció serà molt breu, uns 9 mesos, va desaparèixer molt aviat, doncs té rellevància des d'aquest punt de vista de que és el primer pas, per dir-lo així, de la Teresa Claramunt en aquest aspecte. Un incís és curiós que la Teresa Claramunt va proposar una qüestió que ara anomenaria, el feminisme anomena sororitat, va proposar a les altres dones quedar els diumenges per compartir els seus coneixements, tant de cuina com de qüestions d'organització de la casa, o sigui, compartir entre les dones tot el que sabien per formar-se una mica més i donar-se suport. És a dir, el que avui anomenem així com sororitat, és a dir, aquesta, diguem, suport mutu entre les dones per intentar desenvolupar-se com a persones. Bé, Claramunt de seguida va començar, de la mà del seu company, a participar en velades, en mítings, i les intervencions de la Teresa Claramunt sempre anaven en una línia molt concreta. Jo totes les intervencions que li vaig detectar a la premsa i demés anaven en la direcció de l'anticlericalisme, o sigui, del qüestionament de l'Església Catòlica com a institució, i de la defensa de l'educació laica, de l'ensenyament laic, especialment també, com diem, per les dones. Bé, això són aspectes de lo que anomenem lliure pensament, que ja l'he esmentat diverses vegades, i per tant em sembla que ja estem com a mínim de dir què entenem per lliure pensament. A veure, el lliure pensament fou un mètode d'organització més que una doctrina. És a dir, no és tant un conjunt d'idees molt definits i molt concrets, sinó més aviat un mètode d'organització que tenia capacitat per mobilitzar a amplis sectors de la societat, com no podien fer-lo en aquell moment cap partit obrer o fins i tot cap societat obrera. Això estava relacionat amb el fet que era una confluència de moviments. Com hem dit, hi havia el republicanisme, l'espiritisme, la maçoneria, l'anarquisme, el protestantisme, tot això junt, diguem, tenia més força per mobilitzar a la societat que no pas aquests moviments específics. Evidentment, aquest moviment tenia uns punts en comú, perquè després tenia moltes diferències, i aquests punts en comú era la lluita en contra del sistema polític d'aquell moment, que era el sistema de la restauració, i per un altre cantó, precisament la lluita en contra de l'Església Catòlica, perquè de fet, diguem que l'anticlericalisme era pràcticament l'eix que vertebrava aquest moviment lliurepensador. Això els unia i després, evidentment, cadascú d'aquests moviments pues, desenvolupava la seva ideologia i les seves pràctiques de manera diferenciada i separada d'aquest moviment lliurepensador. Bé, durant els 5 primers anys de convivència amb el seu marit es van produir 3 fets, que els teniu aquí a la segona columna, que tindran una influència important també a la vida de la Teresa Claramunt i que sobretot influiran en la seva maduració, tant des del punt de vista personal com també com a activista. Aquests 3 fets són molt diferents, però penso que els 3 van tenir, com dic, una influència molt important. El primer va ser, efectivament, que finalment, després de 4 o 5 anys passats de la vaga de les 7 setmanes, la reorganització no funcionava. És a dir, el moviment obrer va quedar molt tocat, molt debilitat, i la Teresa Claramunt, com a activista, no veia clar la seva continuïtat dins d'un moviment tan dèbil i de més, i que fracassava sistemàticament en aquest intent de reorganització. Després, un segon aspecte important va ser el progrés de la Teresa Claramunt com a activista, com a propagandista. És a dir, cada vegada era una dona més segura de si mateixa, que tenia també uns objectius més clars, que actuava ja una mica sense la influència del seu marit, fins i tot va començar a participar en alguns mítings a Barcelona, i d'alguna manera Sabadell se li quedava petita, per dir-lo d'alguna manera clara i concisa. I després va haver-hi un tercer aspecte personal, que va ser la mort de la seva filla, que per cert tenia aquest nom tan al·lucinant per nosaltres ara, la vam posar de nom i així està registrada,
la van posar de nom Proletària Lliure. Llavors, Teresa Claramunt no era la primera vegada que perdia una criatura i, per tant, quan es va quedar embarassada, pràcticament va desaparèixer la vida d'activista. Sobretot, i en especial, quan va néixer la seva filla. Durant els 4-5 mesos que va viure, la nena, la Teresa Claramunt, va estar totalment dedicada a la seva filla i això ens dona la pauta de que valorava molt, i així era, valorava molt la maternitat. Quan aquesta Proletària Lliure va morir, evidentment Teresa Claramunt va quedar molt, molt afectada, fins i tot possiblement podríem parlar d'una mena de depressió, i totes aquestes qüestions juntes van, diguem, acabar decidint a la parella de marxar de Sabadell al 1889. Va prendre la decisió de deixar d'utilitzar com un nom del seu home. Mai més, quan va marxar de Sabadell, mai més va aparèixer com Teresa Claramunt de Gurri. Ja sempre com Teresa Claramunt. És a dir, que és un símbol, evidentment va continuar amb el seu home i aquest va tenir encara molta influència i molta rellevància a la seva vida, però diguem que aquest paper de mentor que us deia al principi ja no ho tenia i fins i tot quan arribi a Barcelona la Teresa Claramunt superarà clarament el seu home com a activista. La Teresa Claramunt tothom deia que era una dona molt guapa i aquí està, bueno, té una imatge, era jove, no era una dona gran ni molt menys aquí. Llavors s'ha interpretat com que és una fotografia que està presa després de ser retinguda, en alguna circumstància després d'anar a la presó, d'estar retinguda, etc. I és molt possible. Des de llavors ella es cuidava molt el cabell, portava sempre aquest moño de les teixidores, no? Que era molt freqüent entre les obreres, precisament quan treballaven perquè el cabell no els molestés o que agafés el cabell de màquina, etc. I aquí evidentment és una altra cosa. No? Bé, després d'un any que no sabem ben bé, sabem que van anar cap a Portugal, van estar, diguem, donant voltes per diversos llocs, el 1891 van arribar ja a Barcelona, però en concret es van instal·lar a Gràcia. Gràcia, diguem que era un nucli, quasi podríem dir que com ara, però en aquest cas era un nucli amb una acusada tradició obrera industrial, tenia molta fàbrica, molt industrial, i a més amb una vida local molt vinculada a multitud d'espais de sociabilitat també de la cultura d'esquerres. És a dir, que van anar a un lloc molt adequat, per dir-lo d'alguna manera, per integrar-se ràpidament en diguem, aquests espais de sociabilitat. Tant ella com el seu home es van integrar en el Cercle Obrer Regeneració que tenia, diguem, uns objectius molt, molt semblants als que ells ja havien participat aquí a Sabadell. És a dir, per un costat, un sindicalisme bastant radical, centrat en la lluita per la jornada laboral de 8 hores i que a més havien trobat en aquest moment ja específic en la jornada de l'1 de maig diguem, com un símbol que donava esperances d'una transformació a la classe treballadora. Els anarquistes eren contraris a que aquesta jornada l'1 de maig fos només una jornada amb una manifestació i sempre que entre 1891 i el 93 van ser convocatòries sempre de vaga. O sigui, la idea era convocar una vaga i mantenir-la fins a aconseguir la jornada laboral de les 8 hores. O sigui que si durava 5 dies, 5 dies, si durava 8 dies, 8 dies, a vegades durava més, altres menys, etc. Però el plantejament era aquest. I per un altre costat també la confluència amb el lliurepensament, que també era molt important a Gràcia i que compartien amb els anarquistes doncs, diversos diguem, espais com eren els Ateneus, els centres d'estudis socials, els diaris, el setmanari, les revistes, etc. Bé, Teresa Claramunt va actuar com a propagandista tant en un aspecte com en l'altre, tant dins del sindicalisme com també dins del lliurepensament. I sempre enfocat al tema de les dones. Dins del sindicalisme, per exemple, va propiciar la fundació de l'Agrupació de Treballadores al 1891. Aquesta agrupació també va tenir una vida molt breu, però tenia un objectiu molt clar, organitzar les dones perquè poguessin participar en aquestes vagues per la jornada laboral de 8 hores i especialment en aquestes jornades del 1 de maig que estàvem comentant.
no era fàcil organitzar les dones, ni molt menys, si de cas després podem parlar d'aquesta qüestió, però era molt complicat estabilitzar organitzacions de dones. Ja era complicat d'homes i dones, doncs de dones només era molt, molt difícil. I respecte a l'altre àmbit del lliure pensament, va col·laborar també la formació de dos organitzacions de dones molt diferents a l'anterior, a la de l'Agrupació de Treballadores, que són la Societat Autònoma de Mujeres, que es va fundar el 1889 i que ella va arribar al 91, es va integrar al 91. Aquesta organització va ser una mica, va tenir una mica més de vida, va durar entre 3 i 4 anys, i l'Associació Libre Pensadora de Mujeres, que es va fundar el 1896. Bé, aquestes dues organitzacions són molt diferents, no són obreres, són dones que podríem dir de classe mitjana, molt d'elles tenien preparació acadèmica, eren mestres, per exemple, i altres qualificacions, i evidentment no eren anarquistes, sinó que es movien en aquest àmbit que hem dit divers del republicanisme, maçoneria, etc. Bé, de fet, en aquestes associacions de lliurepensadores, la Teresa Claramunt va coincidir amb dues dones amb les quals va tenir una gran amistat i cap de les dues eren anarquistes. Per un costat, la Ángeles López de Ayala, que era republicana, maçona i feminista, una maçona més que va arribar a un grau molt alt, al màxim, dins de la maçoneria, una cosa molt complicada també, perquè també la maçoneria tenia lo seu des del punt de vista masclista, per dir-ho d'alguna manera, i l'altra dona era l'Amàlia Domingo Soler, espiritista i feminista. Les tres, diguem, van participar en molts mítings, en moltes conferències, etc., parlant dels temes propis del lliure pensament, que eren més aviat la necessitat de que les dones poguessin accedir a l'educació i al treball, com a factors d'autonomia personal per poder, evidentment, tenir aquesta independència com a persones, etc., etc. Bé, va ser aquests anys també, 90, quan Teresa Claramunt es va, diguem, guanyar la seva fama d'oradora. Era una dona que tenia molta facilitat de paraula, que segons posa la premsa, de seguida arrossegava la gent amb la seva facilitat de paraula, però també, sobretot perquè parlava als obrers i obreres des de la seva experiència com a obrera, no els parlava des de la distància de ser una persona, diguem, més educada o més de classe mitjana, etc., sinó des de la seva condició d'obrera, i connectava molt bé amb els auditoris que tenia. I també va incrementar la seva participació com a escriptora, com a articulista. Ja sempre va escriure articles. Escrivia dos diaris, a Catalunya, El Productor i La Tramuntana, i un de Madrid que es deia L'Anarquia. Fins i tot, això és molt curiós, va escriure una obra de teatre. Aquesta obra de teatre, que la va estrenar el 1896, es deia, es titulava El mundo que muere y el mundo que nace. Bé, com va pensar Teresa Claramunt, una obrera sense preparació acadèmica, etc., escriure una obra de teatre? Doncs era bastant comú entre el que s'anomenaven obrers i il·lustrats, que no eren il·lustrats perquè haguessin anat a l'escola o a un nivell superior a l'educació, sinó per l'autodidactisme, per això eren il·lustrats, com la pròpia Teresa Claramunt. Bé, doncs era bastant freqüent que, bueno, en un moment determinat es podien posar a escriure o participaven dins de companyies de teatre. De fet, la companyia que va estrenar aquesta obra de teatre de la Teresa Claramunt es deia Companyia Libre de Declamación, que estava fundada per un altre obrer, anarquista també, que era el Felip Fortiella, del qual per cert acaba de sortir un llibre amb les seves obres, perquè tenia d'especial que el Felip Fortiella va optar per escriure pràcticament a la seva última etapa sempre en català i no en castellà, i per tant també en aquest sentit era un home, diguem, especial. Bé, aquesta companyia estava formada exclusivament per actors i actrius obrers, obrers i obreres. No participava cap persona preparada des del punt de vista del teatre. I l'acompanyava també una, diguem, com una companyia lírica, que també eren obrers i obreres i que acompanyaven normalment a les, quan es feia l'obra de teatre, doncs al descans o al final de l'obra de teatre, etc. Per què estaven involucrats els anarquistes en aquestes qüestions?
Doncs perquè considerava que a través de les obres de teatre, o a través de la música, o a través d'altres, diguem, elements de transmissió, podien arribar millor als treballadors i treballadores. Pensem que la majoria eren analfabets en aquesta època, no podien llegir. Per tant, una manera de fer arribar les idees de lluita, d'emancipació, etcètera, etcètera, doncs podia ser molt bé a través de les obres de teatre. I en aquest sentit es consideraven, com ells mateixos deien, autèntics educadors i educadores del poble. Donat, clar, les obres eren un tostón impressionant, perquè eren una mena de mítings, però amb personatges molt estereotipats, perquè evidentment el que els interessava era transmetre el contingut. No? I per tant les obres a si mateixes deixaven una mica que desitjar, però estava l'altra, diguem, qüestió que era important per ells. Bé, tot aquest activisme que portava la Teresa Claramunt a Barcelona i que la va fer molt coneguda, molt famosa en aquests primers anys de 90, d'alguna manera es va trencar, es va aturar a l'aparició de la violència, del terrorisme i, evidentment, de la consegüent repressió. Li va afectar molt aviat a la Teresa Claramunt. El primer cas de detenció de la Teresa Claramunt a Barcelona va ser aquest cas Calvo Vico, que poso aquí, de febrer, al febrer de 1893. Bé, aquest cas va ser simplement uns incidents que es van produir a la sortida d'un míting lliure pensador d'estudiants que es van produir en aquest teatre, que es deia així, Calvo Vico. Es van produir uns incidents a la porta i ella i el seu home i altres persones van ser detingudes. Se'l va aplicar un consell de guerra, no havia passat res, vull dir, només incidents i van ser detinguts per aquest motiu. Se'ls va aplicar un consell de guerra i malgrat que no se'ls va poder provar res, el seu home va quedar en llibertat, però ella no. Ella la van ingressar, ella era coneguda ja, o sigui, no tant el seu home com ella. Ella va ser ingressada a 4 mesos a la presó i va tenir que pagar una multa. Bé, el cas Calvo Vico és un cas paradigmàtic, per dir-lo d'alguna manera, de la persecució que patien els anarquistes que no recolzaven la violència. Petits grups d'acció portaven a terme i portaran a terme durant la dècada dels 90 actes i assassinats de caràcter com s'anomena, terrorista, però normalment la repressió caia no tant sobre aquests grups, a vegades aconseguien agafar la persona, altres vegades no, sinó sobre les persones que formaven part del moviment obrer influenciat per l'anarquisme, fins i tot gent que estava vinculada a les escoles laiques, etc. etc. És a dir, el que volien d'alguna manera era debilitar el moviment obrer, que evidentment el consideraven molt més perillós que la qüestió dels atemptats terroristes i sobretot desprestigiar a l'anarquisme. Tinc una anècdota també que em sembla curiosa. Hi ha un monument a Madrid, a l'entrada, bueno, davant de l'actual Senat a Madrid, que està dedicat a Cánovas del Castillo, que és el polític, diguem, que va fonamentar el sistema de la restauració. Va ser assassinat el 1897, però el curiós és el que posa a la placa, en el monument, posa assassinado por el anarquismo. Va ser assassinat per un anarquista, no per la ideologia, no per l'anarquismo. Però clar, el que posa és assassinado por el anarquismo. Què vol dir això? Que evidentment el que es volia era desprestigiar la ideologia, connectar-la sempre amb el terrorisme, amb les bombes, etc., etc., tal com ha sigut habitual des d'aquella època i fins a arribar a l'actualitat, evidentment. Bé, a partir de... ella sortirà de la presó al juny del 93, data en la qual es va produir al poc temps 2 atemptats molt importants, l'atemptat contra Martínez Campos al setembre i després l'atemptat del Liceu al novembre del 93. Aquests 2 atemptats van ser detinguts una multitud de sindicalistes i d'anarquistes, entre els quals sempre estava la Teresa Claramunt, que va patir, per tant, diverses ocasions en les quals va ser empresonada per aquest motiu. Va arribar a tal punt el seu, diguem, la seva fama i, per tant, les dificultats, sobretot, per trobar feina, que tots dos van prendre la decisió de marxar de Barcelona cap a Camprodon
per trobar feina, per poder treballar, perquè no trobaven. Estaven sempre a les llistes negres i, per tant, no trobaven feina. Bé, estaven precisament a Camprodon treballant quan es va produir l'atemptat de Canvis Nous o de la processó del Corpus, és coneguda amb els dos noms, Canvis Nous era el nom del carrer, que es va produir el juny del 96. Bé, ells estaven a Camprodon, no havien marxat, però és que a més comptaven amb un, diguem, com un, com diríem, un paper del propietari de la fàbrica per un costat i després de, del jutge de pau de Camprodon, que deia exactament el següent, que confirmaven su digno proceder i que no se habían ausentado nunca de la població. Per tant, estaven afirmant que evidentment ells no podien tenir cap relació amb aquest atemptat. Bé, de totes maneres van ser retinguts, van ser portats a Barcelona, la Teresa Claramunt va ser ingressada a les presons nacionals amb altres dones i el seu home va ser portat a Montjuïc. Que per cert, també a Montjuïc estava el germà, un dels germans, sindicalista també de la Teresa Claramunt, o sigui que el pare, el Ramon Claramunt, tenia a dos persones, bueno, dos directes, dos fills, i a més també el marit de la Teresa Claramunt, o sigui, tres famílies dins de Montjuïc. Bé, a Montjuïc, Teresa Claramunt va viure una experiència que realment li va marcar per sempre. Tant des del punt de vista físic, va patir una malaltia important de la qual no va ser tractada des del punt de vista mèdic i per tant se li va quedar com una malaltia crònica ja per sempre, que evidentment s'anirà agreujant amb el pas del temps, però també, diguem, va tenir una gran influència des del punt de vista ideològic, com després comentaré. Ella mateixa en molts moments va dir que efectivament el que va passar al procés de Montjuïc, la seva estança a la presó de Montjuïc, li va afectar molt, i us llegiré també un fragment que diu lo següent, diu: Montjuïc havia dejado en mí una huella más profunda que cualquier otro hecho. Veo aparecer, esto está la diapositiva, veo aparecer la terrible silueta del maldito castillo de Montjuïc, porque en él enlacé mis dolores con los dolores de los amigos y vi de cerca, muy de cerca, los tristísimos efectos de los instrumentos que funcionaban en la Inquisición moderna y oí el chasquido del látigo al cruzar las carnes de las víctimas y heredé los males físicos que me atormentan y perdí al ser que tanto amaba, mi padre, mi querido padre, porque a Ramon Claramunt, como consecuencia de esta experiencia y de toda la actividad que va a portar para intentar que la seva filla pogués sortir de la presó, etc., pues va morir. Ella era un home gran, etc., però ja ho va vincular molt amb això. Va patir tortures la Teresa Claramunt? Hi ha algun historiador que diu que sí, que va patir tortures. La realitat, ella mai va parlar de que es va produir aquest fet. Ara, el que sí que és cert, i ho va dir en moltes ocasions, és que va veure com altres eren torturats i va veure, diguem, les restes de sang, etc., quan la portaven a interrogar i demés, i després, quan ja el procés es va posar en marxa, evidentment la gent que estava allà a la sala, que estaven processats, molts d'ells portaven signes d'haver sigut torturats, pues, d'haver patit maltractaments físics importants, i de fet va provocar una campanya pràcticament a tota Europa en contra de les tortures, no?, que es van produir a Montjuïc. Bé, el matrimoni Gurri i Claramunt van ser absolts pel propi tribunal, però obligats a expatriar-se, o sigui, havien de marxar del país, malgrat que el propi tribunal reconeixia que eren innocents, la parella i fins a 28 persones de les que havien sigut detingudes. Van marxar cap a Anglaterra, després van anar cap a França, i de França cap al 1898 tornaven a estar a Barcelona, i a Barcelona es van incorporar a una campanya que va posar en marxa un republicà en aquell moment molt radical, després ja no tant, Alejandro Larrús, en el seu diari El Progreso, per la revisió del procés de Montjuïc, per les tortures que s'havien produït, per la falta de garanties processals, etc. etc. No van aconseguir la revisió, però sí van aconseguir que tothom que quedava a la presó, que eren unes 21 persones, al 1900 van sortir lliures de la presó. És a dir, no es va revisar, però es va reconèixer que no tenien cap tipus
vinculació amb l'atemptat pel qual estaven condemnats, a part de les persones que van ser executades, evidentment que aquestes, lògicament, doncs, ahir van quedar mortes sense cap possibilitat d'una altra cosa. Bé, aquestes vivències li van marcar molt, com he dit, també des del punt de vista ideològic. Teresa Claramunt es va sentir molt dolguda, molt, amb els liberals i els lliurepensadors. Va considerar que aquests sectors havien callat, havien mirat cap a un altre cantó, i que això havia permès les tortures i havia permès que el procés sense garanties s'haguessin portat a terme, per no dir res, per no donar suport als anarquistes que estaven a la presó. Per tant, va començar a allunyar-se, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest sector que havia estat sempre tan proper i que tenia tantes amistats, diguem, dins d'aquest sector del lliure pensament. Bé, diversos factors, com l'experiència al castell de Montjuïc, l'exili. Després la separació, es va produir la separació de l'Antoni Burri en 1901. La influència de la seva nova parella, amb la qual va diguem, mantenir una relació lliure, no es va separar de l'Antoni Burri legalment i per tant no es va casar amb la seva segona parella. I sobretot la implicació a la vaga de 1902, tots aquests factors, diguem, la van fer començar a dubtar del sindicalisme, que jo us havia dit que sempre havia tingut tanta importància, tanta rellevància per la Teresa Claramunt. Va començar a dubtar de que el sindicalisme fos revolucionari i que, per tant, a partir del sindicalisme es pogués produir una transformació social. Bé, de totes maneres, ella va participar molt, molt activament a la vaga de 1902, va tenir molta importància, molt protagonisme en aquesta vaga. A veure, Claramunt defensava, evidentment, com a objectiu prioritari, la destrucció del capital. I, per tant, en aquesta lluita considerava que una vaga general revolucionària havia de tenir, diguem, un paper molt important per conscienciar els treballadors i treballadores, però també per convèncer aquests treballadors i treballadores de que havien de ser els protagonistes d'aquest procés revolucionari. Es va implicar molt en aquesta tasca d'agitació, de propaganda, va impulsar una nova organització obrera de dones que es va anomenar Sindicato de Mujeres de l'Arte Fabril, amb dones que procedien de Sant Martí de Provençals, de les fàbriques de Sant Martí de Provençals, i que pretenia, evidentment, intentar fer triomfar una vaga si s'arribava a produir una vaga revolucionària. Es movien amb molta facilitat als barris de Barcelona, intentant també transmetre l'esperança de que un canvi era factible, de que un canvi era possible en el panorama de misèria en què vivien els treballadors i treballadores d'aquest moment. Ja deia en un d'aquests mítings, deia que los obreros y obreras no tienen qué comer y en cuyas casas reina el desorden, la miseria y demás calamidades, por lo cual es necesaria una huelga monstruo que derribara todo cuanto hallara a su paso. És a dir, la mitificació també, podríem dir, d'aquesta vaga revolucionària com un fet que, diguem, acabaria amb tot, no? Cosa que evidentment és un somni total i absolut, però és una època en la que aquesta mitificació de la vaga general era molt important. Bé, aquesta vaga va esclatar el 1902, va ser en solidaritat amb treballadors del sector metal·lúrgic que estaven en vaga precisament per la reclamació de la reducció de la jornada laboral i també, sorprenentment, van respondre a aquesta convocatòria 100.000 treballadors i treballadores. O sigui, és la vaga més important, sens dubte, de tot el segle XIX i durant molt de temps de principis del segle XX. Evidentment, l'actitud de les autoritats va ser la de sempre, l'habitual, no és excepcional, fins i tot vagues més reduïdes, la resposta sempre era la mateixa. Quina era l'autoritat militar? Es feia càrrec de la ciutat, declarava l'estat de guerra, l'exèrcit ocupava els carrers, no hi havia policia a la ciutat. La Guàrdia Civil sí existia, però era pel camp. A la ciutat no hi havia policia específica. Per tant, quan hi havia conflictes o havia vagues, directament sortia l'exèrcit. Per tant, l'exèrcit va ocupar els carrers i es van produir, doncs, els primers enfrontaments, evidentment amb les armes que portava l'exèrcit, els primers morts, ferits,
tancats tots els centres obrers, tancades les escoles laiques, tancats centres que estaven vinculats, ateneus, vinculats amb la cultura, i evidentment els primers detinguts, entre els quals, lògicament, una de les persones que era més buscada era la Teresa Claramunt, que de moment no va ser detinguda, o sigui que, per tant, es va amagar bé, per dir-ho d'alguna manera. Bé, la vaga realment va deixar Barcelona totalment deserta, les botigues totalment tancades, els soldats patrullant, com he dit, pels carrers. A la plaça Catalunya, canons enfocats als carrers que daven a la plaça Catalunya. Fins i tot els soldats dormien a la plaça Catalunya. Un any després, un periòdic que a més s'anomenava i que finançava el Ferrer i Guàrdia, la Huelga General, recordava, i teniu aquí el fragment que llegirà breument, què semblava Barcelona. I deia que Barcelona parecia un cementerio, sin periódicos, sin tranvías, carros ni carruajes de ninguna especie, silenciosas las fábricas, cerrados los almacenes, paralizado este puerto, ocupados militarmente los puntos estratégicos, sufriendo cargas, tiros y hasta irrupciones sangrientas en sus habitaciones los habitantes pacíficos. La autoridad dio rienda suelta a sus esbirros, a sus agentes y a sus soldados. Bé, la vaga va durar molt, 8 dies, és molt. 100.000 treballadors era, més o menys, perquè penseu, era més o menys un quart de la població obrera de Barcelona, era molt. I, com dic, finalment, malgrat això, la vaga va fracassar i va tenir un efecte molt semblant a el que he explicat a Sabadell. Societats obreres tancades, debilitades, els anarquistes, diguem, desconfiant del sindicalisme, perquè realment la vaga havia estat molt important, però mai havia estat una vaga revolucionària, mai havia tingut aquest contingut com volien els anarquistes. Per tant, realment la desfeta va ser molt important. És cert que Teresa Claramunt i el seu nou company, que es deia Leopoldo Bonafulla, van fer una gira de propaganda poc després de la vaga per Andalusia, que va tenir un gran èxit. Allà va ser detinguda també en diverses ocasions quan feia aquesta gira de propaganda per localitats d'Andalusia. I malgrat que sí que és veritat que va tenir un gran èxit, la realitat va ser que quan ja van tornar cap a Barcelona, el moviment obrer va quedar molt tocat, molt debilitat, i sobretot els anarquistes van allunyar-se del sindicalisme, van tenir suspicàcia de que no es podia confiar del tot en aquest sindicalisme, i per tant encara això va debilitar més el moviment obrer, l'allunyament d'aquests anarquistes que havien tingut tanta influència en el moviment obrer. Com era aquest sindicalisme del que desconfiava Teresa Claramunt, la seva parella i els nuclis anarquistes? Pues és un sindicalisme, a veure, pragmàtic. Què vol dir pragmàtic? Escassa càrrega ideològica, això no agradava a l'anarquisme, i amb uns objectius molt clars, que eren la millora de les condicions laborals dels treballadors i treballadores. Per tant, no deien res de revolució, en principi. Era un sindicalisme també que podem anomenar com a possibilista. Què vol dir això? Que estaven disposats als objectius que tenien, a harmonitzar-lo amb el que les circumstàncies podien proporcionar, no anar més enllà, per dir-lo d'alguna manera. Buscaven la unitat de tots els treballadors i treballadores als mateixos sindicats. Per això no tenien molta definició ideològica, perquè si hi havia definició ideològica, això excloïa a persones que potser podien tenir plantejaments polítics diferents als dels anarquistes, per exemple. Eren, per tant, partidaris del apoliticisme, de no intervindre en política precisament per aconseguir la unitat, i donaven molta autonomia a cada societat obrera perquè pogués desenvolupar les tàctiques sindicals que consideressin oportunes. Encara que sí que és cert que l'acció directa era una tàctica molt arrelada al moviment obrer català des de la Primera Internacional, i això sí que els connectava, podríem dir, amb l'anarquisme. Bé, Claramunt, com que es va allunyar d'aquest sindicalisme que va
diguem, reaparèixer, sobretot a partir de 1907, amb la Constitució de Solidaritat Obrera, com que estava allunyat d'aquest sindicalisme, diguem, es va centrar més en una activitat més d'articulista, sobretot. Va escriure molts articles, va ser la seva etapa, diguem, més prolífica en aquest sentit. Escrivia sobretot al Productor, que era un diari que portaven precisament a Bonafuia i ella, i al voltant de 1905 va escriure, diguem, el seu text més llarg, que és de fet un fullet, no és un llibre. Té 16 pàgines i es titula, bueno, aquí només he posat el títol breu, el títol és La mujer, consideraciones generales sobre su estado ante las prerrogativas del hombre. Bé, és un text molt important per ella, però també per fixar, diguem, les característiques del feminisme anarquista. Va analitzar els errors de l'educació que havien rebut les dones i per què aquests errors no acabaven de solucionar-se per, diguem, produir una certa transformació, un canvi en la situació de les dones. Tinc paràgrafs, però no sé com vaig de temps. Sí, hauries potser d'anar barrujant. Vale, doncs llavors em salto els paràgrafs perquè s'allargaria. Passem endavant. Vale, i si de cas després, si voleu, pues, parlem una mica d'aquest text que és important. Vale, per tant, tenim a una Teresa Claramunt desencantada, diguem, allunyada del sindicalisme, i en aquesta situació va produir-se els esdeveniments de la Setmana Tràgica, que va ser també una circumstància que va provocar una repressió molt important. Una altra vegada no torno a repetir perquè va ser pràcticament el mateix. També es va declarar l'estat de guerra, l'exèrcit al carrer, etc, etc, i van ser deportades unes 200 persones. En aquest cas no fora d'Espanya, sinó a 300 quilòmetres. Això era molt habitual, des de feia temps, quan, com a càstig, diguem, entre els càstigs, a la gent significativa se la deportava a 300 quilòmetres. Llavors, clar, la gent de Catalunya normalment s'anava cap a Saragossa, i la gent de Saragossa s'anava cap a Catalunya. Llavors hi havia molt intercanvi, molta connexió en aquest, diguem, sindicalisme, i sobretot després, posteriorment, amb la CNT, d'intercanvi de líders i de persones que anaven d'una ciutat a l'altra, doncs, quan eren deportats. I llavors la Teresa Claramunt va arribar a Osca, va ser deportada a aquesta ciutat primer, i llavors allà un periodista la va entrevistar. Teresa Claramunt ja tenia 47 anys, tenia la salut bastant ja precària, per dir-lo d'alguna manera, i aquest, sí, aquest fragment sí que em sembla que és interessant. Aquí us he posat un fragment, la va anomenar, que a mi em va fer molta gràcia, l'anarquista de càtedra, no? La manera d'anomenar-la em va semblar molt curiós, no? Diu, l'anarquista de càtedra, com així puede apellidarse Teresa Claramunt, la que en mítings, libros, revistas y periódicos propaga y defiende sus doctrinas con la vehemencia y tenacidad de apóstol, comenzó a hablar. Nada tan sugestivo y ameno como la conversación de esta invencible mujer. Su acento es reposado y tranquilo, su decir puro y correcto. Las palabras humanidad, justicia, libertad y progreso fluyen de sus labios como barboteo de claro manantial, y en sus miradas y sus dilatadas pupilas parece como si cruzaran relámpagos de las tempestades que agitan intensamente su espíritu. Bueno, és una imatge d'un periodista que va quedar impactat per una dona tan lluitadora i que tenia darrere, pues, tota aquesta trajectòria. Bé, aquesta fotografia, si de cas us la comento després, no me retindré. A veure, Claramunt finalment es va instal·lar a Zaragoza perquè es va separar de Leopoldo Bonafuia i va participar, es va integrar molt ràpidament i molt fàcilment al sindicalisme a aquesta ciutat, i va participar a una vaga el 1911, la primera vaga que va convocar immediatament de constituïda la CNT, es va constituir el 10, l'11 ja havia convocat una vaga general, i llavors ella va participar com a propagandista i va ser detinguda. I aquesta estància a la presó va ser bastant definitiva per la seva salut. Va ser en aquesta presó a Saragossa on la va afectar ja una paràlisi, que ja estarà, s'anirà abreujant i ja la tindrà fins al final dels seus dies, per dir-ho així, i encara que va sortir el 1913, la seva activitat va disminuir molt. Entre el 1913 i el 24 pràcticament va viure entre tres ciutats, Barcelona, Zaragoza i Sevilla, també. Va anar voltant una mica
i intentant sobreviure, evidentment, perquè treballar no podia treballar, per tant va anar buscant-se la vida com podia. Bé, fins i tot el 23, que es va produir un atemptat molt important, es va assassinar el cardenal, des de llavors Zaragoza està castigada, no pot tenir seu cardenalícia per aquest atemptat en què va morir el cardenal Soldevilla, fins i tot la van interrogar, la van relacionar amb l'atemptat, i bueno, podríem dir que alguna relació almenys sabia, per dir-lo d'alguna manera, no estava involucrada, evidentment. Bé, el 1924 va tornar cap a Barcelona, la seva salut ja molt deteriorada, va anar a viure amb la seva germana i pràcticament de seguida va quedar ja impossibilitada de mobilitat física, una cadira de rodes, i va estar mantinguda per la seva germana i pels seus companys i companyes d'idees que pagaven petites quantitats per intentar mantenir la supervivència de la Teresa Claramunt, perquè evidentment era una dona que vivia sense res, o sigui, vivia en la misèria, per dir-ho d'alguna manera. Això sí, casa seva, que era al carrer Mendizábal, a la Ciutat Vella, a Barcelona, on vivia la seva germana, es va convertir en una mena de lloc de peregrinació setmanal de joves que anaven allà a escoltar a dones d'edat com ella i altres, que els explicaven doncs, tota la seva vida, etcètera, etcètera. I és aquí on es fa aquesta connexió que us deia, no? Genealògica, entre aquestes dones d'una generació i la generació jove, perquè alguna d'aquestes dones doncs, serà la Federica Montseny o Libertat Ròdenas, gent que tindrà un paper bastant important durant la Segona República i la Guerra Civil. Bé, Claramunt morirà l'11 d'abril de 1931, seran aquestes dones precisament les que l'amortallaran i les que prepararan el seu enterrament, va ser un enterro bastant multitudinari, van anar representants polítics, socials, culturals, la seva família, evidentment, i bueno, Federica Montseny fa una descripció, ja no me quedarà més que les conclusions i per tant les conclusions les deixaré aquí perquè ja, però llegiré això ja, amb això acabo. Que Federica Montseny admirava molt a la Teresa Claramunt, la considerava la seva mare espiritual, per dir-ho d'alguna manera, i descriu així l'enterro, diu: a l'enterro de Teresa acudió mucha gente, pues era muy conocida y querida por todos, tanto de los libertarios como otras personas de izquierda. Recuerdo que el entierro desfiló por diversas calles hasta llegar a la carretera del puerto que debía conducirnos al cementerio nuevo, que era el de Montjuïc. ¿Dónde fue enterrada? Di que ella no tenía un ser enterrada. Iba a ser enterrada al nicho de l'Amàlia Domingo Soler, que us he parlat abans, que era amiga seva i espiritista i que havia mort el 1909, doncs allà la van ficar, perquè ella no tenia. No tenía nicho, no podía, no tenía recursos. Digo, al paso del féretro, delante de los diferentes centros republicanos, las banderas con los colores de la República que ondeaban en los balcones de los mismos se inclinaban saludando al cortejo que iba engrosándose. Fue una gran manifestación de duelo de todo el mundo obrero, confederal y libertario. El día 12 era el día de las elecciones municipales que dos días después van entrar la declaración de la República. Per tant, va morir, diguem, en una data també bastant simbòlica, per dir-ho d'alguna manera. Bé, les conclusions us les poso en l'última diapositiva i jo, per meva, ja acabo. Que no acabaria mai de parlar de la Teresa Claramunt, però bueno, moltes gràcies.